potser cap altre estat dels Estats Units està més estretament vinculat al destí del país. Parlem d'una terra de boscos atàvics i rius poderosos que obrien un camí atzarós cap a l'oest. Arkansas, l'estat natural, on una colla d'americans culturalment heterogenis es van establir entre llacs immaculats i muntanyes feréstegues. Una terra de cançons sensuals i de música gospel, de bandits i de jutges sanguinaris. Escenari d'una batalla crucial en la lluita contra la segregació racial a l'escola i terra natal d'un president modern. Arkansas, un pont entre el passat i el present dels Estats Units. Contemplar Arkansas des de l'aire és un viatge espectacular aigües avall del poderós Mississippi, l'Allman River de la cançó, que travessa fèrtils camps de cotó i penetra les ombres de frondoses fondalades. Arkansas des de l'aire és un periple per l'interior agrest dels Estats Units, on es va forjar un país destinat a explorar l'oest i a convertir-se en una de les nacions més grans de la Terra. Els Estats Units des de l'aire. Arkansas. El riu Mississippi delimita la frontera occidental d'Arkansas, amb la mateixa contundència amb què ha marcat la història de l'estat i del país. Aquest és el llegendari Old Man River, el títol d'una cançó composta per Oscar Hammerstein per al musical Showboat. El riu de barquers busca raons i jugadors de barcassa. Aquí el progrés va de la mà del riu, bressol del Delta Blues. Enclavat entre una serralada i el riu Mississippi, hi ha el port de Helena, que neix el 1833. Al tombant del segle XX, durant un dels seus viatges al llarg del Mississippi, aquesta pintoresca població va captivar la imaginació de Mark Twain. I la va descriure com una ciutat amb una de les ubicacions més boniques de la conca del riu. La casa Pillow, residència de 5 generacions de la família Pillow, és un dels pocs vestigis que queden de la ciutat que Twain va trobar tan atractiva. Amb les seves característiques torres i torratxes, és un dels exemples més purs que es conserven de l'estil Reina Anna al sud. Construïda el 1896, va ser dissenyada per George Barber, un dels arquitectes més famosos de l'era victoriana. A la dècada de 1950, procedents del sud profund, diverses onades de negres que buscaven feina van arribar a Helena i van portar amb ells el so sensual del blues. Més al sud encara, els meandres del Mississippi i els seus afluents, els revolts tancats que descriu el seu curs contínuament canviant, són una prova de la cara més fosca del riu, les inundacions. La gran riuada de 1927 va ser la més destructiva de la història d'Arkansas. 17.000 hectàrees de l'estat van quedar sota l'aigua, que en alguns punts va arribar a pujar 20 metres. La devastació i el daltabaix polític van ser tan grans que van canviar la percepció general dels desastres naturals,
com va passar també amb l'huracà Katrina. Arran de les catàstrofes de 1927, la població es va adreçar per primera vegada al govern federal per demanar ajuda. Lluny del brugit de les grans ciutats, el Mississipí és salvatge, gairebé primigeni. Al llarg dels mil·lennis, el riu ha canviat moltes vegades de curs. Les troballes arqueològiques revelen que fa uns 13.000 anys els indis americans havien viscut a les lleres. El vestigi més tangible de la primitiva cultura índia es troba aquí, al Parc Estatal de Toltec. Aquests dos terraplens formen part d'una misteriosa sèrie de 18 monticles, dels quals només se'n conserven 5. Aixecats l'any 650 pels Plum Bayou, els terraplens estan perfectament alineats amb els equinoccis de primavera i de tardor. Es creu que constituïen una mena de sistema de mesurament. Però el misteri més gran que envolta aquests terraplens és per què van ser abandonats de sobte al cap de 4 segles. El 1050, els Plum Bayou van desaparèixer sense deixar cap indici de per què van marxar o cap a on. Abans de l'arribada dels exploradors europeus al segle XVI, Arkansas estava poblada per més de 70.000 indis americans distribuïts en diversos assentaments. El 1541, a prop de la confluència dels rius Mississipí i Arkansas, l'explorador espanyol Hernando de Soto va protagonitzar la primera trobada amb els indis, ara llegendària. Segons les cròniques, un capitost indi anomenat Aquisho va plantar cara a De Soto i al seu exèrcit amb una flota de 200 canoes. Alarmats per les proporcions de la força nativa, els espanyols van disparar les seves ballestes i van matar un grapat d'indis. Va ser un mal començament i va tenir conseqüències funestes. L'exèrcit de De Soto es va estar 2 anys explorant Arkansas, deixant un rastre de desolació darrere seu. Durant aquests 2 anys, les armes i les malalties dels espanyols van aniquilar el 90% de la població índia. Una catàstrofe de la qual no s'ha recuperat mai del tot. Quan els primers pioners van arribar a Arkansas, van trobar una terra rica en recursos naturals, pràcticament deshabitada. La població indígena n'havia desaparegut. El cotó, el conreu per excel·lència que va imprimir caràcter al sud, ha deixat de regnar a la conca del Mississipí. Actualment són els camps d'arròs que dibuixen artístics traços al terreny els que dominen el paisatge. De cotó encara se'n fa, però són els arrossars, o dics d'arròs, com en diuen a Arkansas, els que cobreixen la vall. Les feixes adopten la forma sinuosa del contorn i l'elevació natural del terreny, de tal manera que els revolts regulen el cabal d'aigua que hi arriba. Avui dia, Arkansas és l'estat capdavanter en producció arrossera del país. Des de l'aire, però, els camps curvilinis semblen art modern, més que no pas terra de conreu. En algun lloc d'aquest vast cobricel d'arbres s'aixeca un senzill monument de pedra. És fàcil passar-lo per alt, però assenyala un dels esdeveniments crucials de la història dels Estats Units: la compra de Louisiana. El 1803, el president Thomas Jefferson va fer un dels millors negocis de tots els temps comprant a Napoleó Bonaparte l'extens territori de Louisiana, que França es va vendre pel mòdic preu de 15 milions de dòlars.
En aquests aiguamolls es va escometre la ingent tasca de cartografiar tot el territori de Louisiana. Una regió immensa que s'estenia des del Golf de Mèxic fins al Canadà. El comentari de Napoleó sobre la transacció ha acabat sent profètic. "Això referma per sempre", va dir, "el poder dels Estats Units. He proporcionat a Anglaterra un rival marítim que tard o d'hora la humiliarà." Els nous territoris van doblar l'extensió d'aquella nació incipient i van contribuir a decidir el seu destí. Més cap a l'oest, al centre d'Arkansas, hi ha el poble natal de Johnny Cash. A la lletra de la cançó "Arkansas Loving Man", Cash narra el viatge fins a Arkansas de la seva família a la recerca d'una vida millor. Ell tenia 3 anys. La família va seguir el seu pare, en Ray, pagès, rodamont i manetes, i es va establir a Dallas. Aquí va ser on en Johnny va prosperar. De dia treballava al camp i de nit escoltava blues i country a la ràdio. Als 12 anys va començar a compondre cançons i ja no va parar. Continuant cap a ponent, en direcció al sud-oest d'Arkansas, recorrem un reguitzell de petites ciutats de noms pintorescos. Star City, ciutat estrella, Smackover, cobert de sumac, o Delight, delícia. Més enllà, trobem una de les destinacions turístiques més curioses de l'Amèrica del Nord. Pot semblar un simple ermot, però en realitat és una mina de diamants de milions d'anys d'antiguitat. El cràter del Parc Estatal Diamonds és un autèntic camp de somnis. Es creu que és l'únic lloc del planeta on qualsevol pot buscar diamants amb les mans i quedar-se tots els que trobi. Tot va començar fa 95 milions d'anys, quan una esquerda a l'escorça terrestre va crear una xemeneia volcànica per on van emergir diamants a la superfície. El 1906, un granger en va trobar un i des de llavors hi ha hagut una febre minera. D'aquests camps han sortit el diamant més perfecte que ha certificat l'American Gem Society i el diamant més gros trobat mai als Estats Units. L'Oncle Sam, de 40 quirats. Resseguint el curs del Red River, al sud-oest arribem fins a un altre capítol turbulent de la història d'Arkansas. El 1819, un greu conflicte fronterer entre Espanya i els Estats Units pel riu va estar a punt d'acabar en una guerra. Durant anys, els límits d'Arkansas havien coincidit amb la frontera internacional entre els Estats Units i Espanya, definida en gran part pel Red River. Però tant els Estats Units com Espanya reclamaven el territori situat al nord del curs fluvial. La negativa espanyola a renunciar-hi va obligar el president Thomas Jefferson a interrompre l'exploració de la Louisiana Meridional. Per això, tota la glòria se la van portar a l'expedició del nord, els famosos Lewis i Clark. Actualment, la ruta 30 travessa la plana baixa d'Arkansas, resseguint un antic camí indi conegut com la Pista del Sud-oest. Flanquejat pels boscos rocallosos de les terres altes i les planes fèrtils de més avall. El tram més antic de la pista creua el vessant est de les muntanyes Ozark i Ouachita i voreja turons, aiguamolls i rius. Aquí s'aixeca l'històric enclavament de Washington, on les rengleres ordenades de tanques de fusta blanques contradiuen el virulat passat de la població. Va ser aquí on Davy Crockett contava rondalles a la taverna. Sam Houston va planejar la revolució de Texas i aquí es va crear també la vaga Bowie. A començaments del segle XIX,
Tots els homes de frontera portaven una navalla llarga per espallar la caça i per defensar-se. Per això, quan James Bowie en va necessitar una, van a veure James Black, el millor ferrer del poble. En una ocasió, per repel·lir l'atac de tres bandits fortament armats, va llançar la daga i els va matar tots tres, dos d'ells decapitats. Els diaris d'arreu del país en van publicar fins als detalls més escabrosos i la daga Bowie es va fer famosa, tot i que aquí en diuen escuradents d'Arkansas. A pocs quilòmetres a l'est de Washington destaquen dues petites però notables poblacions d'on han sortit una poeta i un president. Durant bona part del segle XX, als camps de Hope s'hi havia fet molta síndria. Però l'huracà Katrina ho va canviar tot. Avui dia el paisatge està dominat per un mar de tràilers. 20.000 cases provisionals destinades a donar aixopluc a les víctimes de les inundacions de Nova Orleans, moltes de les quals no s'han ocupat mai. La fama de Hope, però, li ve donada perquè és la ciutat natal del president Bill Clinton. En aquest edifici del carrer Harvey, la casa dels seus avis, William Jefferson Clinton hi va viure els primers 4 anys de la seva vida. La seva mare, Virginia Cassidy Blythe, va anar a viure amb ells després de la mort del seu marit, William Jefferson Blythe III, embarassada encara del seu únic fill. Nascut en aquell llogarret polsegós de només 5.000 habitants, on va guanyar el concurs del nadó més bonic del poble, Bill Clinton es convertiria, a l'edat de 32 anys, en el governador més jove d'Arkansas. I va arribar a dirigir el destí de la seva nació com a 42è president dels Estats Units. A uns 30 quilòmetres de Hope, trobem un lloc anomenat Stamps, el poble d'infància de la poeta Maya Angelou. A la seva autobiografia, Angelou narra el viatge en tren des de Califòrnia fins a Stamps, als anys 30 del segle passat. Llavors era una nena de 3 anys que viatjava amb el seu germà un any més gran que ella. I quan van arribar al sud segregat, les condicions del viatge van millorar. Angelou va escriure: els altres passatgers negres que sempre viatjaven amb carmanyoles plenes a vessar es van compadir d'unes pobres criaturetes sense mare i ens van atipar de pollastre fred i amanida de patata. Al cap dels anys, Angelou es va adonar que havia format part d'una migració de milers de nens i nenes negres espantats, que viatjaven sols d'un extrem a l'altre del país per reunir-se amb els seus pares que havien prosperat a les grans ciutats del nord, o bé de tornada amb les àvies a les ciutats del sud quan el nord no complia les promeses de prosperitat. Angelou va dir que va ser aquí, a Stamps, on va topar per primera vegada amb el fanatisme del sud i que aquí van agafar força la seva fe i el seu activisme. Al vell mig de la serralada de Wachita, envoltada per quilòmetres de bosc de pi, de roure i de pecaner, hi ha Hot Springs. El que sembla una ciutat meridional com una altra és, de fet, un lloc molt especial amb unes fonts subterrànies que li confereixen una mena de batec màgic. Procedents d'una falla de les profunditats de l'escorça terrestre, brollen fonts d'aigua calenta que van donar el nom a la població. És un lloc d'una bellesa natural esbalaïdora, però d'un passat una mica tèrbol. Durant segles, aquesta vall boirosa va ser un lloc venerat pels indis. Van ser els primers de banyar-se a les aigües termals i per a ells era una terra sagrada. A mitjan segle XVIII, la població que s'hi havia anat aixecant rebia el nom de Termòpolis. Actualment, les aigües termals discorren canalitzades fins a l'elegant complex balneari de Bathhouse Row. Els balnearis es van construir a finals del segle XIX, quan Hot Springs va començar a treure els potentats i famosos del país. Prenien les aigües al balneari Bagstaff, al Lamar i al Fordyce. Assistien a les curses de cavalls a l'hipòdrom d'Oaklawn i jugaven als casinos.
Cap a l'any 1930, per Hot Springs, hi havien passat tots els gàngsters notables del país. Al Capone tenia llogada una suite tot l'any aquí, al luxós hotel Arlington. I, segons diuen, exportava aiguardent il·legal des de Hot Springs als clubs nocturns de Chicago. Però la ciutat també és famosa per un fet més modern, encarnat pel seu fill predilecte, Bill Clinton, que hi va estudiar. D'altra banda, els tres llacs espectaculars dels voltants atreuen força turisme. Aquí, habitatges d'alt standing comparteixen centenars de quilòmetres de costa lacustre amb parcs, pistes de senderisme i boscos verges. Poc abans que Bill Clinton ingressés a l'Institut de Hot Springs, Little Rock, la capital de l'estat, va viure una de les pàgines més fosques de la història d'Arkansas. El 1957, l'Institut de Little Rock es va convertir en tot un símbol de l'oposició violenta a la igualtat racial als Estats Units. Desafiant l'abolició de la segregació per raons de raça a les escoles públiques, manada pel Tribunal Suprem, el governador d'Arkansas va avisar la Guàrdia Nacional per impedir que nou estudiants afroamericans entressin a l'Institut de la capital. Un cop al carrer, els estudiants es van haver d'enfrontar a l'escarni i les amenaces d'una munió de blancs. Va ser necessària un ordre del president dels Estats Units i l'exèrcit per fer complir la llei federal. Avui dia, l'alumnat de l'Institut de Little Rock, que actualment es diu Institut Central, és paritari. Un 54% d'estudiants negres i un 43% de blancs. Entre els edificis notables de Little Rock, n'hi ha un que sorprèn molt. La ciutat compta amb l'única rèplica del Capitoli dels Estats Units. L'edifici alberga el Capitoli de l'estat d'Arkansas. Molt abans d'esdevenir la capital de l'estat, Little Rock era un port fluvial que va prosperar al segle XIX amb l'increment del trànsit pel riu Arkansas. El negoci floria al llarg de la riba, però també els bordells, les tavernes i les timbes de joc. I aviat alguns racons es van guanyar els malnoms de Carreró de les Baralles o Mitjacre de l'Infern. Avui dia, el lloc on hi havia hagut el mercat fluvial continua animat gràcies en part a la construcció de la Biblioteca Presidencial Clinton. La biblioteca s'aixeca en un parc de 12 hectàrees, on abans hi havia un polígon industrial amb magatzems vells i solars buits. Representa el pont del president Clinton cap al segle XXI, símbol de l'obertura d'esperit i de l'accessibilitat. Els detractors critiquen tanmateix les dimensions i el cost astronòmic d'aquest monument a Clinton. Va costar 160 milions de dòlars i és la biblioteca presidencial més cara mai construïda. Al nord-oest de Little Rock despunten les muntanyes del Bosc Nacional d'Ozark, de 400.000 hectàrees d'extensió. Un mar de vegetació exuberant, farcit de barrancs, escletxes i rius. Aquí, home i natura conviuen en un aïllament esplèndid. Els vessants escarpats de Boston Mountains cauen a plom sobre el riu Buffalo
i un paratge natural de 15.000 hectàrees de terreny accidentat, on estan prohibits els vehicles de motor i només s'hi pot accedir a peu, a cavall o amb canoa. Quan la boira baixa fins al riu, les aigües tenen un aire de misteri. El riu Buffalo va ser el primer riu declarat riu nacional per una llei del Congrés de 1972. Per tant, està blindat contra embassaments i obstruccions que malmetrien el caràcter del riu i el seu entorn natural. El curs alt, el Buffalo creua arbredes de roures i pecaners. La conca baixa està formada per boscos frondosos plens de fondalades i rierols. Aquí el Buffalo va desguassar el White River, al sud del llac Bull Shoals. Conflueixen en un paradís per a la pesca de més de 18.000 hectàrees, famós per les truites, els silurs i les bremes. Amagat a l'interior de l'altiplà d'Ozark, es pot trobar encara el que havia estat un dels majors atractius de Marble Falls. El 1968 s'hi va inaugurar Dog Patch USA, un parc temàtic basat en la popular tira còmica de Lil Abner. En aquell moment, la cultura country estava a l'alça. La sèrie de televisió The Beverly Hillbillies obtenia màxims d'audiència i la tira còmica de Lil Abner es publicava en més de 700 diaris. Al cap de pocs anys, tanmateix, el parc va entrar en decadència. La tira còmica que li donava sentit es va deixar de publicar. Això i les dificultats econòmiques en van provocar la clausura. Avui dia, amb prou feines es conserven restes del poble on la Daisy May es delia per en Lil Abner. Després del tancament del parc, el 1993, la ciutat, que havia adoptat el nom de Dog Patch per motius publicitaris, es va tornar a dir Marble Falls. Al capdamunt d'Ozark, enclavat entre vessants, trobem el poble d'Eureka Springs. La prosperitat del poble va començar a finals del segle XIX, quan les aigües medicinals de les Ozark Mountains atreien les classes benestants de tot el país a la recerca d'una cura per a les seves malalties. S'allotjaven al luxós hotel balneari Crescent, inaugurat el 1886. Cap al 1930, el Crescent va anar a mal borràs i el va comprar un xarlatà que el va convertir en un hospital on venia cures falses a malalts de càncer desesperats. L'estafa, però, es va descobrir i avui dia el Crescent torna a albergar hostes de categoria. Encaixonat entre muntanyes, Eureka Springs és un laberint d'escales i carrers en ziga-zaga. El seu centre històric encara es belluga al ritme d'altres èpoques. No hi ha ni un sol semàfor. Un dels atractius més controvertits i més visibles d'Eureka Springs és el Crist de les Ozark, que domina els cims. Aixecada el 1966, aquesta figura de Jesucrist de ciment de color blanc té una alçada de 7 pisos. Només la cara fa 4 metres i mig de llarg i els braços, oberts en creu, tenen una envergadura de 20 metres. Cisellat íntegrament a mà, el monument de 900 tones de pes reposa sobre una base d'acer i formigó. Va ser construït per aguantar ratxes de vent de 800 km per hora i té un rectangle de 60 centímetres a dalt del cap per equilibrar la pressió en cas d'un tornado. Els dies clars és visible des de 50 km de distància. El va projectar la dona de Gerald Smith, un pastor protestant antisemita dels anys 1930. Avui dia, a més d'acollir les despulles del pastor, serveix d'escenari per representar la passió
i conté un museu bíblic. El monument s'ha convertit en font de controvèrsies tant dins com fora d'Eureka Springs. Sigui com sigui, sembla que no es mourà d'on és. A l'oest d'Eureka Springs, combois de camions articulats surten de la petita però pròspera ciutat de Bentonville. És la seu de l'empresa minorista més gran del món, Walmart. Malgrat les modestes oficines centrals, Walmart és la companyia privada amb més empleats del món i la corporació pública més gran del planeta, també, amb uns ingressos anuals de 387.000 milions de dòlars. Al centre de Bentonville es conserva la botiga Walton de tota 5 i 10 centaus original, ara gairebé engolida pels edificis més alts del voltant. Però Sam Walton va ser qui va riure darrer. Va progressar fins a arribar a ser l'home més ric dels Estats Units. Anys després de la seva mort, la gent encara parla del magnat afable i pragmàtic que aturava la furgoneta per xerrar gairebé amb tothom. I aquesta és la prova, diuen, que la bona gent pot arribar a dalt de tot. Creuar les Ozark Mountains occidentals en direcció al sud al segle XIX era una aventura. Abans que comencés a funcionar la famosa línia de diligències Butterfield Run, els camins eren tan dolents que només s'hi podia transitar amb bous. Els cavalls no eren prou resistents i de mules no n'hi havia gaires encara. Fayetteville, que originàriament era una simple parada de diligències, figura avui dia com la tercera ciutat més poblada de l'estat i ocupa el 8è lloc en la llista de la revista Forbes dels llocs que ofereixen millors oportunitats professional i de negoci dels Estats Units. Però Fayetteville també té una història dramàtica lligada a les vicissituds derivades de la guerra. Durant la Guerra de Secessió, la seva situació estratègica al nord-est d'Arkansas la convertia en un lloc cobejat tant per les forces de la Unió com per les confederades, i la ciutat va sobreviure a l'ocupació per part de tots dos bàndols. La lluita per la ciutat es va lliurar en dues grans batalles. La de Pea Ridge, el març de 1862, va ser especialment sagnant. El soldat ras de la Unió, Vinson Holman, va ser un dels 26.000 homes que van combatre en aquests camps. El seu diari descriu així la carnisseria. Continuo al camp de batalla, atenent els nois ferits. Per tot hi ha cames i braços escampats. Els metges amputen braços i cames cada dia. Déu vulgui que no hagi de tornar a veure mai més una cosa així. En aquella ocasió, l'exèrcit de la Unió es va imposar als de la Confederació al paratge anomenat Elkhorn Tavern. Aquesta és la rèplica de la taverna que donava nom a aquell entorn. El 7 de desembre de 1862, quan Fayetteville amb prou feina s'havia recuperat de la batalla de Pea Ridge, en va esclatar una altra a Prairie Grove. Els bàndols estaven molt igualats. 12.000 soldats confederats contra 10.000 de la Unió. I a tots dos exèrcits hi lluitaven soldats de les ètnies Cherokee i Creek. El motiu? Un antic tractat del govern federal que dividia el territori de totes dues tribus. Arran del conflicte creat, els Cherokee van lluitar tant amb l'exèrcit de la Unió com el de la Confederació i van ser delmats en tots dos bàndols. En una sola jornada es van produir 2.700 baixes. Segurament va ser el dia més sagnant de la història d'Arkansas. Avui dia, Fayetteville és coneguda arreu del país com la seu de la universitat. Quan la van inaugurar el 1871,
va escandalitzar moltes persones grans de l'estat perquè s'hi admetien dones. I el 1948 va ser també la primera gran universitat pública del sud que va admetre estudiants afroamericans obertament. Aquesta institució acadèmica, que va començar com una escola rural, compta actualment amb 18.000 alumnes, seguidors lleials de l'equip universitari de futbol americà, el Razorback, que deu el nom als porcs senglars característics de la fauna local. Diuen que l'equip va adoptar aquest nom el 1909 arran d'un comentari de l'entrenador que va dir que havien jugat com una colla de porcs senglars salvatges. Famós pel seu llom encrestat i la seva lluita tenaç, el porc senglar s'associava des de feia temps als boscos d'Arkansas. Els estudiants els van cantar la comparació i l'animal es va convertir en la mascota oficial de la universitat. Les Ozarks Occidentals, terra de senglars, de virulentes batalles i terra d'alguns dels bandits més famosos de la frontera dels Estats Units. Als anys 30, les carreteres d'aquestes muntanyes eren la principal via de fugida dels gàngsters Bonnie Parker i Clyde Barrow. Abans de l'existència de l'FBI, els delinqüents podien creuar la frontera estatal sense por que els perseguís la policia. Corrent a tota velocitat per carreteres secundàries en cotxes semblants a aquest, la banda Barrow, tal com se'ls coneixia, passava d'un lloc a l'altre vorejant els límits de 5 estats. Així aconseguien eludir la justícia després dels atracaments i els segrestos que els van fer famosos. El crim més greu d'aquesta banda, un assassinat, va tenir lloc just al nord de la població d'Alma, al peu de la carretera 71, en un tiroteig en què van ferir mortalment un agent judicial de l'estat. Menys d'un any després, Bonnie i Clyde també van morir en un tiroteig. Fort Smith, o Bell Point, com també es coneix, va ser fundat el 1817 a la confluència dels rius Arkansas i Poto com a post fronterer. El Fort Smith actual, a tocar del límit estatal amb Oklahoma, té ben poc a veure amb la petita localitat del salvatge oest que havia estat al segle XIX. Amb tot, encara s'hi conserven vestigis del seu passat turbulent. A la vora del riu Arkansas s'aixequen les restes del fort original que dona nom a la ciutat. Fort Smith va començar sent un destacament militar de frontera on la justícia s'hi impartia amb severitat i rapidesa. Això és una rèplica del famós patíbul on l'infame jutge Isaac Parker va enviar més de 80 homes a la forca. Juntament amb els barracons, l'antiga presó, coneguda com l'infern de la frontera, és un tribut als caps de la policia i als agents federals que van ajudar el jutge Parker a domar l'aparentment indomable frontera d'Arkansas. Un altre vestigi de l'intens passat de la ciutat és el centre de visitants, instal·lat amb una gràcia i honestedat poc habituals, el que havia estat el bordell més elegant de Fort Smith, Miss Laura's. Una de les poques, si no l'única, casa de barrets que figura al Registre Nacional de Llocs Històrics dels Estats Units. Quan l'ambiciosa senyoreta Laura va obrir el seu elegant bordell al carrer principal, l'establiment comptava amb les millors noies de Fort Smith i aviat es va convertir en el millor prostíbul de la ciutat. Moltes de les noies es van casar i van arribar a ser matriarques de famílies respectables d'Arkansas. Tot i que la majoria de les prostitutes vivien en condicions terribles, hi ha historiadors que defensen que algunes d'aquestes dones van contribuir a civilitzar el país més del que la majoria de cròniques van registrar mai. Si ens desplacem cap a l'est, trobem els barracons de l'històric Fort Chaffee. L'antiga base militar, clau durant la Segona Guerra Mundial, serveix en l'actualitat com a quarter d'entrenament de la Guàrdia Nacional
i ha acollit sovint milers d'evacuats pels huracans de Nova Orleans i de la costa del Golf. Per als fans d'Elvis, però, Fort Chaffee és famós per haver estat el lloc on Elvis Presley va ingressar a l'exèrcit dels Estats Units el 1958. Aquí, en una barberia del poble, li van rapar la cabellera de roquer i va passar a lluir un tall més marcial. Fort Chaffee conserva encara l'aspecte dels temps de la Segona Guerra Mundial i per això és una de les localitzacions preferides per rodar-hi pel·lícules ambientades en aquella època. Biloxi Blues i Història d'un soldat, per exemple, es van filmar aquí. Avançant 13 quilòmetres cap a l'est, fem un salt de la Segona Guerra Mundial a l'era nuclear. Aquí hi ha l'única central nuclear d'Arkansas, la Nuclear One. Construïda a la vora del llac Dardanelle el 1974, disposa d'autorització per funcionar fins al 2034. La central produeix més d'un quart de l'electricitat de l'estat, però això té un preu. Poc després de l'atac terrorista a les Torres Bessones de Nova York, el governador d'Arkansas va mobilitzar la Guàrdia Nacional per reforçar-hi la seguretat arran d'una petició d'ajuda per part de l'Entergy Company, propietària de la central. Continuant cap a l'est, l'edat nuclear dona pas a un món més senzill a la vora del riu Arkansas, hi ha un parell de llocs que denoten un sentit de l'humor particular. On més ens indicarien una adreça dient-nos que és a mig camí entre Pickles Gap, el clot de cogombrets, i Toad Sack, la borratxera de Gripau? Tots dos són noms de llocs reals i les històries sobre l'origen del nom Toad Sack, un antic embarcador fluvial, són llegendàries i estan relacionades amb el consum abundant d'aiguardent il·legal. N'hi ha una que assegura que uns barquers es van aturar a descansar en un rabeig del riu, van agafar les gerres i van començar a beure whisky com gripaus i van agafar una borratxera de gripau. Segons una altra, una colla de gent van anar al riu un dissabte a la nit i van beure whisky fins que es van botir com gripaus. A poca distància de Toad Sack, fem la nostra última parada per fer una incursió al passat i veure el riu Arkansas des del mont Petit Jean. La muntanya va estar habitada pels indis durant més de 1000 anys. Eren nòmades que van viure abans de la invenció de l'arc i la fletxa i caçaven amb llances. Les pintures rupestres que se n'han conservat, fetes amb minerals extrets de les roques dels voltants, donen fe de la seva existència sobre l'antiga pedra d'Arkansas. La llegenda sobre l'origen del nom de Petit Jean és una història d'amor. Conten que al segle XVI, una noieta francesa es va disfressar de grumet per poder seguir el seu enamorat al nou món. A causa de la seva poca estatura, els mariners l'anomenaven Petit Jean, Joanet en francès. Un cop a Arkansas, la noia va revelar la seva identitat i es va reunir amb el seu estimat. La seva felicitat no va durar gaire, però, ja que va morir poc després i va ser enterrada al capdamunt de la muntanya que ara du el seu nom. Arkansas des de l'aire,
un viatge sorprenent a través del temps que ens narra les vicissituds d'una frontera plena de bandits que es van anar civilitzant. Terra de grans rius, batalles importants i grans promeses. Bressol d'artistes com Johnny Cash, Maya Angelou i d'un president. Arkansas, l'anomenat estat natural, continua sent un territori de rius salvatges i immenses boscúries. Un estat ple de meravelles de la natura.